Hola, avui parlarem d'un tema important, el trastorn per dèficit d'atenció, TDA, i el trastorn per dèficit d'atenció hiperactivitat, TDAH. El TDA i el TDAH són trastorns del neurodesenvolupament que poden afectar la capacitat d'atenció, l'autocontrol i el comportament dels infants i els propis adolescents. Aquestes dificultats es presenten tant en els entorns familiars com els escolars, així com en altres àmbits, com l'àmbit social. Principalment podem trobar tres tipus o trets característics. El primer seria el tipus inatent. Poden mostrar oblits freqüents, distracció fàcil, desconnexió de la tasca i dificultats en el propi aprenentatge. En segon lloc, tenim el tipus hiperactiu o impulsiu, caracteritzat per moviments motors excessius, impulsivitat i conductes habitualment problemàtiques. Per últim, tenim el tipus combinat, que és una barreja dels dos anteriors. La classificació d'aquests subtipus ajuda a ajustar les mesures i els suports segons les necessitats de cada alumne. Tot i que les mesures varien entre primària i secundària, l'objectiu sempre és crear un entorn segur i adaptat per al desenvolupament d'aquest alumnat. A primària, alguna de les mesures i suports que podem aplicar són les següents. Utilitzar enunciats curts o dividir-los en passos per facilitar la comprensió i el seguiment de les tasques concretes. Posar l'alumne en llocs on pugui minimitzar distraccions, allunyat de finestres o zones de pas. Asseure l'alumne amb companys tranquils que puguin ajudar a mantenir el focus del treball. Donar més temps per realitzar tasques i permetre pauses breus per recuperar la concentració. Proporcionar suports visuals per ordenar i guiar les activitats, com pictogrames o esquemes, així com per les transicions d'activitats o els espais de lleure. Deixar espais per poder sortir de l'aula o al propi aula perquè l'alumnat pugui evadir-se i moure's en cas de que sigui necessari. Crear un ambient emocional positiu que reforci la confiança de l'alumnat i la seva autoestima. Algunes de les mesures o suports que es poden oferir a secundària serien les següents. Oferir suport organitzatiu i ajudar-los amb l'ús de l'agenda, importantíssim, o aplicacions que ajudin a recordar tasques i els terminis d'entrega. Fer un traspàs d'informació sobre l'alumnat entre curs i curs per planificar millor les seves necessitats i ajudar-los en la seva evolució acadèmica. Fraccionar les tasques llargues en passos més manejables o parts per a una gestió més senzilla del temps. Permetre més temps en la resolució de proves i en la resolució de tasques. Assignar un tutor o una figura de suport amb qui l'alumne es pugui sentir còmode i així compartir dificultats, consultar dubtes o neguits que pugui tenir. Fomentar la col·laboració entre el professorat per oferir pautes comunes i coherents, assegurar així una experiència educativa molt més estructurada i a la vegada globalitzada. Per últim, és important realitzar intervencions positives. Aquestes són clau per ajudar l'alumnat tant amb TDA com amb TDAH a desenvolupar la seva autoestima, així com millorar el seu avenç acadèmic. Algunes d'aquestes intervencions poden ser identificar les fortaleses individuals de cada alumne i fomentar-les a la seva vida acadèmica i social, estimular la confiança de l'alumne en les seves habilitats amb reforços positius quan aconsegueix una tasca o demostra esforç per fer aquella tasca, i incorporar activitats en les quals puguin posar en pràctica habilitats personals i interessos, donant-los una experiència d'aprenentatge significativa i alhora exitosa. Amb les mesures i els suports adequats, podem ajudar a l'alumnat a desenvolupar tot el seu potencial i tenir una experiència educativa plena i satisfactòria. Si t'ha agradat el vídeo, recorda donar-li el like i comparteix-lo. Fins la propera!